senyor Peiró. Què tal? Molt bé, moltes gràcies de que hagis vingut amb aquesta festa tan maca, que estic molt plena per tota la gent que tots els meus clients que venen i que, bueno, que m'aprecien moltíssim. I és una festa dedicada precisament als clients, que fa molts anys pues, que jo estic treballant dintre el món de l'estètica. Fa 20 anys que vaig obrir el nom Oxigen, 28 anys que treballo amb estètica i 41 que sóc infermera. I llavors conec a molta gent i amb la gent doncs, m'han fet l'honor de compartir aquesta estoneta fent un brindis. Ell és l'Estrella Pujol, us la volia presentar però ja s'ha posat a parlar abans. Bueno. Fantàstic, no passa res, no passa res. Senyor Peiró, jo sóc així, que parlo a vegades pels cossos. Em sembla molt bé. Volia dir, també ho ha dit ella, però ho repeteixo, que Oxigen ha complert 20 anys. 20 anys. I 20 anys d'una empresa en aquest país i en aquestes circumstàncies que estem vivint, pues sí. és bé, ja ho sí. sabeu el que sí. és. És dificilíssim, complicadíssim, sí. i té un mèrit extraordinari. És un esforç i una dedicació total. Vull dir que jo treballo moltes hores, cada dia, a les clientes les portem, són les nostres reines i les atenem molt bé, no? I no sé... I què es fa per atendre una dona i dir-li reina? Això de reina bueno, està molt bé. No, quan arriben allà, nosaltres, jo el que vull és que es treguin tota la càrrega que porten, l'estrès, les angoixes, el treball, no? I que relaxin. I llavors, ja normalment les senyores que venen són molt guapes, Però quan surten són molt més guapes perquè s'han relaxat i els hi fem el que realment creiem que convé en aquell moment. Si la persona està estressada, doncs li fem un massatge descontracturant, desestressant i el que sigui. Si té la cara angoixada, doncs li fem una mascarilla o li fem... No sé, i segons el moment de la persona i l'estat de la persona, els hi fem. Nosaltres fem tractaments, es pot dir, a mida, el que necessita la senyora. Vull dir que... És això, la forma de mimar-les i de fer-les sentir reines és tractar-les molt bé. Intentem tractar-les molt bé. Estic segur que al llarg d'aquests 20 anys les ha tractat sempre des del primer dia molt bé, però sí. Hi ha una cosa que ha canviat, sí. que és la manera d'aplicar els tractaments. Totalment. En aquests 20 anys ja ho ha canviat totalment. Molt, perquè la base sempre és la mateixa, no? Però productes canvien, la matèria prima dels productes, que canvia l'aparatologia, i llavors pues, anem modificant totes les coses més noves, la tecnologia moderna i tot el que la persona creiem que podem beneficiar la persona i fer-la sentir encara més bé. En aquest aspecte, Oxigen està a l'última? Intentem estar a l'última, intentem. Vull dir, no sé si hi arribem, però almenys fem tots els possibles per estar-hi. Crec que esteu fent reformes constantment. Sí. Nosaltres sempre hem mirat que el centre estés a punt de tot, que no hi hagués res, que alguna cosa que interferís. Però ara, com que fa 10 anys que vam obrir aquest centre, el local aquest, doncs han fet moltes reformes. L'han acomodat al moment, perquè 10 anys són bastants, les coses es fan velles i han modificat una mica ja, perquè la persona se senti molt més bé. Si anéssim a dir, si és que la paraula no sona malament, hem anat a buscar una mica de luxe, una mica un confort luxós. Has dit, les coses es fan velles, però les teves clientes suposo que cada dia estan més guapes. No, les meves clientes... no es fan velles. No, elles no les deixem elles fer no, elles. No. No compten els anys per elles. I quantes clientes conserves des dels primers temps? Bueno... En conservo, les persones a vegades són cícliques. Hi ha persona pues, que ve cada setmana, n'hi ha cada 15 dies, n'hi ha un cop al mes. Hi ha persona que ve ara, que es fa un tractament, que tarda 2 anys o que tarda 5 anys, no? Llavors, pues, ja... Però sí que em fa molta il·lusió quan venen persones, i avui mateix n'he trobat un aquí, que em diu, Estrella, jo havia estat al Passeig de Gràcia. El primer centre el vaig obrir al Passeig de Gràcia, Diagonal, no? I m'ha dit, em vas fer, doncs havia, em tenia que casar i em vas fer un tractament per casar-me i me n'he recordat sempre. Quina il·lusió de tornar-te a veure. Això és tan gratificant que és, no es pot valorar materialment, sinó que emocionalment
és impressionant. Et veiem l'emoció. Sí. Avui estic emocionada per tota la gent, com ens està acompanyant i que els veus contents i tot. I, bueno, i també moltes gràcies a tu sempre, perquè també sempre ens has ajudat amb el que has pogut. Vull dir que... Judit Mascó és una mica l'estrella de les clientes de l'Estrella Pujol, encara que ella diu que totes les són reines i princesetes i estrelles, no? Molt bé. Però bé, quina és més coneguda que Judit Mascó? Fa molts anys que... No me'n recordo exactament, però més de 10 anys, potser uns 10 o 12 anys, sí. En aquests moments fa una vida bastant tranquil·la amb la família, oi? No, faig tranquil·la amb quatre criatures, no s'està mai dit tranquil. No, però estic molt activa perquè estic fent la campanya de L'Oréal, els anuncis de televisió, les fotografies i tots els actes que he de fer. Com a ambaixadora de L'Oréal estic molt contenta, així que de tranquil·la, poc. Jo, que som ambaixadora de L'Oréal, no m'envien tant. No, és un producte per cabell. Sí, perfectament, que és L'Oréal, evidentment, però... No estic al tanto de les campanyes de L'Oréal. Molt bé. I després? Tens algun projecte? Estic fent moltes coses. Estic amb la campanya de L'Oréal, Excellence Crem de L'Oréal, que és un tint del cabell. Estic sent com l'ambaixadora d'Omega 4, que és explicar, fer conèixer a tothom, a la societat, la importància de l'Omega 3, que és l'àcid gras que porta el peix blau, o sigui que és referent a la nutrició. Perfecte. Treballant per l'empresa farmacèutica Laboratoris Ferrer. I després estic presentant actes i eventos que em sorgeixen i fotografies, doncs, ara acaba de sortir la revista Woman, sortiré a la portada de la revista Clara, així que continuo treballant com a model també. Però has tingut temps per fer avui companyia a l'Estrella en aquesta nit? Això sempre. Ella sap que sempre pot comptar amb mi. M'ho ha dit, sempre m'ajuda. És veritat. No, perquè és una persona referent per mi, de confiança, que sé que hi puc confiar i que sempre m'ha assessorat molt bé. Kira Miró es una canaria que hace 5 o 6 años vino a vivir a Barcelona y ahora está haciendo ese puente constante Barcelona-Madrid, pero ella tiene el marido Barcelona, o sea que vuelves cuando puedes. Sí, claro, siempre estoy entre Madrid y Barcelona. Bueno, los dos estamos entre Madrid y Barcelona. ¿Qué estás haciendo en estos momentos? Bueno, ahora estoy... Tenía una obra de teatro que se ha retrasado y tenía una película que se ha retrasado, con lo cual estamos a la espera de que salga. Los retrasos son muy habituales en estos ambientes. Sí, y en este momento más. Y en este momento más, porque, bueno, ya sabemos cómo está el cine. Sí, ya sí, pero vamos, bien, yo no me quejo, yo estoy estupendamente, sí. Hace muchos años, cuando los españoles, los trabajadores tenían que ir a Alemania a trabajar, Emma Cohen, una gran actriz, me dijo, Madrid es la Alemania de los actores catalanes. En este caso, sí. ¿Seguimos siendo igual? Pues yo creo que sí. Hay una cosa que, por ejemplo, claro, los actores catalanes van a Madrid a trabajar, pero los de fuera es más difícil que podamos venir aquí a trabajar a Barcelona. Pero tú viniste, tú te instalaste, tú te casaste. No, yo estoy aquí estupendo. Yo estoy entre Barcelona y Madrid, así estoy. ¿Y cuando estás en Barcelona vas a Oxigen? Voy a Oxigen a que me cuide Estrella, como me trate como una reina. Y además ella me cuida no solo por fuera, sino por dentro también. ¿Pero tú necesitas que te cuiden? Yo sí. Todo el mundo necesita que le cuiden. Sí, sí.